Ara ve el camió. Bon dia, Iro. Bon dia, què tal? Hola, estem avui a Santa Coloma de Gramenet, a l'Espai Gramenet, recollint aquest camió, que és el primer que sortirà avui, demà passat, farà cada dia un viatge fins a la CGT València. Tenim una vintena de punts de recollida a tota Catalunya, recollint material sanitari, d'higiene, d'alimentació, aigua, per portar directament a la CGT de València i allà es reparteix a diferents punts, sobretot a les zones més afectades dels pobles d'Horta Nord. La recollida de Santa Coloma de Gramenet autoorganitzada l'hem fet diferents col·lectius, l'Espai Gramenet, Cala Sisqueta, la PA, la CUP, ha participat gent d'altres organitzacions polítiques, gent del teixit associatiu i ho hem fet la recollida a un local autogestionat, que és l'Espai Gramenet. En un principi es van coordinar amb la xarxa de casals i ateneus dels països catalans i després també amb la CGT Catalunya hem coordinat un camió que avui sortirà i un altre camió que hem organitzat nosaltres que també anirà a parar a CGT del País Valencià. Vinga, bon viatge! Adéu! Vas bé per aquí, vas bé? Bueno, jo crec que en moments de catàstrofe i de crisi humanitària com els que estem tenint, el suport mutu brota, no? Vull dir que és una cosa una mica espontània i llavors ja les xarxes que tenim organitzatives del sindicat han fluït soles. Estamos llevando material de primera necesidad desde Santa Coloma de Gramenet hasta Valencia, a la central de CGT Valencia, y allí descargaremos. Yo trabajo en Transporte de Barcelona, soy conductor de bus y daba la casualidad de que tenía martes, miércoles y jueves fiesta. Y volviendo a casa en metro recibí un WhatsApp del sindicato que necesitaban conductores, que los había solicitado CGT Cataluña para martes a viernes. Entonces yo el martes lo tenía libre y me ofrecí voluntario. Hombre, este sindicato realmente para estas cosas es el primero. Para estas cosas y para las demás. Es un sindicato que colabora, que está siempre al pie del cañón. Yo estoy muy orgulloso de pertenecer a este sindicato. Y cuando recibí el WhatsApp que faltaban conductores, tengo constancia de que aparte mía, hubo muchos compañeros que se presentaron voluntarios. Como siempre, el pueblo salva al pueblo.
Pónganos máscara. A ver, director. Las palas, ¿las queréis ahora? Hem descarregat 3 camions este matí que han vingut de Catalunya i de Nafarroa i ara estem carregant una furgoneta que anem a portar esta mateixa vesprada i si no demà per el matí, segons les condicions i també si poden rebre-la, a la zona afectada. En aquest cas anirem entre Massanassa i Alfafar, un barri que es diu el Parc Alcosa, que és un barri dels més humils del País Valencià i de València, i que per tant ens agraeixen moltíssim aquesta ajuda i nosaltres pensem que és un dels llocs que en aquest cas fa més falta. En principi, des de CGT del País Valencià no vàrem demanar ajuda a ningú. Ens va arribar aquesta mateixa nit, ja vàrem parlar amb les companyes tant de CGT Catalunya com d'altres territoris, que ens oferiren ja en les mans obertes l'ajuda que ens farà falta des del País Valencià. Hem viscut moments complicats dins de la nostra vida, quasi totes les persones, però quan arriba algo que sobrepassa d'esta manera, te dones compte també la solidaritat. Jo crec que dins de la nostra organització, en la CGT ha respost d'una manera directa, o sigui, s'han posat en contacte ràpidament i també ens han demanat què és el que ens feia falta sobre el terreny i bàsicament creiem que ha sigut una resposta contundent, no solament des de la CGT de Catalunya, que va ser de les primeres que ens va oferir aquesta ajuda, sinó de tots els territoris de l'estat espanyol. Camino al Parque Alcosa. Nos están dejando pasar porque si no, no hay manera de llegar. Insistisc, la solidaritat no és solament en aquest moment, sinó va ser mantinguda en el temps i jo estic convençut de que les companyes i els companys de la CGT van a continuar col·laborant perquè saben que nosaltres ho anem a distribuir als llocs que més faci falta, d'una manera directa. Per tant, agraïm moltíssim a totes les persones que han aportat el seu gra de sorra per a aquesta recuperació de les famílies i de les persones que estan en aquest moment pràcticament que ho han perdut tot. No porten el pack. Nosaltres portem un nou món dins del cor i aquest nou món pot ressorgir en qualsevol moment. Des del matí, la rebuda que hi havia, la quantitat de gent que estava carregant el camió amb aquella alegria de què es podia fer, els ànims de València que portaven no sé quants camions ja descarregats, suats, cansats, sense menjar i que encara continuaven i continuaven i continuaven. I bueno, una sensació no sé si de companyerisme, no sé com es diu, de germanor, de